Bon dia, sobretot apropar-se al món del periodisme i saber com s'elabora una notícia, un reportatge, com es prepara una entrevista. Avui, en aquest taller de ràdio, investiguen com arribar a les fonts d'informació més importants a les que tenim accés diàriament els periodistes. Són alumnes de segon d'ESO de l'Institut Sa Blanca Dona. Estan treballant per projectes, un taller de ràdio per elaborar un magazín de 20 minuts que serà el final. Això serà el resultat final del seu treball de projecte que durarà 3 mesos durant aquest curs escolar. Avui hem vingut fins aquí, fins a aquesta aula de Sa Blanca Dona per conèixer quines són les seves inquietuds i per què volen convertir-se en periodistes per uns dies. Aquest projecte és de ràdio i consisteix en que farem un magazín al que el dia de les notes, pues, en la Mercè, la nostra tutora, posarà un QR, un codi QR a la porta o a la paret o on siga, on els pares pues, podran veure el magazín que hem fet. El meu grup estem buscant coses importants que estan passant als esports, per exemple, i n'hi ha una nena al nostre institut que es diu Andrea i l'han classificat per a una cosa de futbol i li anem a fer una entrevista. Tens l'oportunitat de que la gent s'enteri del que està passant al món i seria super, super guai anar per el món buscant notícies i seria com aventures. IB3 és IB3, la ràdio i la televisió que d'aquí de les Illes Balears i és molt conegut. Entonces, doncs, feia molta il·lusió i si fos periodista, doncs, m'agradaria fer moltes entrevistes. Els feia molta il·lusió, per això IB3 Televisió i també IB3 Ràdio s'han acostat avui a aquesta aula de l'Institut de Sa Blanca Dona perquè tots ells que ara estan fent feina per projectes coneguin de ben a prop com treballem els periodistes i com treballa també tots els treballadors que estan fent feina cada dia per als informatius, tant de ràdio com de televisió.